Dentro vídeo. Hola, faig aquest vídeo ja des de Florència. Si creieu que parlo una mica fluix o... Ja m'estranya i parlo sempre, però si creieu que parlo fluix és perquè estem a l'hotel i abans, quan estava posant aquestes maletes aquí, he sentit un senyor que esternudava. Inclús l'Albert es pensava que era jo que m'havia tirat un pet i no. No he dit salut del perquè sí, és perquè algú ha estornudat i l'ha sentit. Llavors, faig aquest vídeo, només és petit, serà molt curt, perquè al cap i a la fi hem fet 12 quilòmetres. 12 quilòmetres. El tinc aquí perquè no vol sortir, però és ajudant de producció per noies vàries. Llavors, hem fet 12 quilòmetres avui, concretament des de l'estació de busos on ens ha deixat el bus, que per cert, si lo digo, penjaré una foto de com era el bus. Ahir, quan estàvem esperant a l'estació del Nord de Barcelona, li vaig dir a l'Albert, el bus anava tard, i jo li vaig dir, aquest que ve no pot ser... no pot aguantar d'arribar fins a Florència. Pues no va el tio, el bus, aquest cutre, que era molt estrany, molt cutre, molt cutre, fins a Nàpols. Manda huevos. En fi, hem estat durant 16 hores i mitja al bus. Si heu d'agafar un bus durant tantes hores, agafeu paciència i si podeu intenteu dormir. Jo tiro molt l'antifàs i alhora també doncs, portar menjar, important. Que no sigui gaire salat perquè després ens faci venir molta set i llavors hagueu d'anar a fer pipí. Més que res perquè els lavabos d'aquests busos, sobretot el que vam agafar ahir, por havia de fer entrar allà. Perquè nosaltres estàvem a davant de tot i sentíem com rebufava la pudor de pipí. Així és que, bueno, en fi, avui ha anat molt bé, ha sigut molt xulo. Hem tingut una mica de merder a l'hora de muntar les bicis, perquè, bueno, tot pesa, anem ben marcats de les maletes. Vale, veiem. Això és de les tires del pes que portem. Vale, això d'aquí. Jo concretament, doncs, la bicicleta em pesa 11 o 12 quilos, més els 16 quilos de la càrrega de maletes i tal. I tu, Albert, la teva que pesa 11 quilos i què portaves de càrrega? 24. Que és maco, em parla amb idiomes que només ell i jo entenem. En fi, doncs clar, anàvem molt carregats. Llavors el que hem fet ha sigut posar-nos a l'ombra i muntar la bicicleta. Hem fet bastant espectacle, era un reality show andante. Llavors, a més, les bicicletes, clar, han estat per la bodega de l'autocar i jo m'he trobat doncs, que quan l'he volgut fer servir, quan ja havia muntat les rodes, ja ho havia encaixat tot, doncs que el freno de darrere no em responia per res. O sigui, havia d'apretar moltíssim, havia de tocar des de la maneta del fren fins al manillar. I m'he quedat mirant una estona, he fet rayos X de intent d'enginyera, intent d'entendre alguna cosa. He apretat una tuerca, el que a mi m'ha semblat i ha funcionat. Per tant, bueno, problema solucionat. Llavors, coses molt guais de Florència. Sí, l'entrada en bicicleta, de veritat que sí, mai adoni aquí a Florència, llogueu-vos una bicicleta i entreu en bicicleta, perquè és com si agafessis la bici i entressis dins d'un quadre renaixentista. O sigui, bestial. L'entrada ha sigut brutal, una passada, increïble. Ara se't sentirà estossegant? El tio viejo! No estosseguis, Prou ja. No interfereixis als vídeos. Albert, sempre pipes, En fi. Llavors, això, que us llogueu una bicicleta, que entreu en bicicleta, que és una passada, i coses importants i molt ben parides. Hi ha moltes coses sense gluten ni lactosa. Bien. He pogut sopar un entrepà sense necessitat d'intoxicar-me massa. Dic massa perquè he passat de la lactosa i me l'he menjat igual. És més, he demanat postres i m'he menjat un colat de xocolata. Hola, nutricionista.
Però bueno, que he pogut menjar sense cap mena de complicació. Hem anat a menjar un gelat també superbo. I res, ara estem mirant aviam com organitzem l'etapa de demà, que demà anem fins a Sant Giovanni, no? Ara ets o no? Sant Giovanni Valdarno. Bueno, demà farem uns 40-50 quilòmetres, quan sapiguem on anem, ho posem. Bueno, i també, doncs, com que ja penjaré vídeo, ja us diré fins on hem arribat. Agur!